I ara us explicaré què farem a l'última cançó. L'última cançó no té cap coreografia, no hem de fer gestos, ni assenyalar ningú, ni fer res, però sí que, atenció, per fer-la molt dramàtica, tota la primera part, començarem asseguts. Vosaltres estareu davant meu en una graderia amb diferents pisos, diferents nivells, fins a 7 nivells, d'acord? I començarem la cançó asseguts, en el tros instrumental. Inicialment comencen els instruments, doncs bé, nosaltres asseguts, mirant en Sergi, però en silenci absolut. I quan comença la cançó, quan comenceu a cantar, tots cantareu, però les fileres que estiguin més altes s'aixecaran. Les dues fileres més altes s'aixecaran i cantaran. Juntament amb els que esteu asseguts, tothom ha de cantar, d'acord? Les dues fileres del fons s'han aixecat. Quan vingui la següent frase, les dues fileres que estan davant de les que estan aixecades també s'aixecaran. Per tant, tindrem 1, 2, 3 i 4 fileres aixecades i encara 3 fileres assegudes. Cap problema. Jo us ho aniré marcant i a més a l'assaig abans del concert ho provarem. Per tant, tothom ho tindrà clar. No us preocupeu. D'acord? Però ara us ho explico perquè no us agafi d'imprevist. I ho veiem amb la música. D'acord? Però abans de posar la cançó, també us explico que tota aquesta primera part ens anirem aixecant. 2 files més, l'última fila, i aleshores, quan acaba aquest trosset, ens tornarem a seure tots preparats pel cànon. En el cànon hi ha 2 veus, com sabeu. La primera veu la tindré aquí a la meva esquerra i la segona veu aquí, a la meva dreta. Aleshores, sempre comença la primera veu, no? Qui serà primera veu? No se sap, és un misteri, fins al dia del concert no ho sabreu. Però tots estareu asseguts i quan hagi de començar la primera veu, jo els indicaré i s'aixecaran. La segona veu asseguda i ara sí, callada, fins que arribi el moment d'entrar. La primera veu va cantant el cànon, i quan ha d'entrar la segona veu, jo us faig el gest d'aixecar-vos i cantem. D'acord? Això és tot el moviment que farem en aquesta primera part de la cançó de Santa Eulàlia. I a la segona part no farem cap moviment. Us ho he explicat i és una mica embolicat, però si ho veiem amb la música, i jo us ho vaig indicant, veureu que és molt senzill. Per tant, fem-ho amb la música. Estem tots asseguts en aquest principi, escoltant atentament la introducció instrumental. Les 2 últimes fileres preparades per aixecar-se i cantarem tots. S'han aixecat i la resta asseguts cantant. Es preparen les 2 següents fileres i s'aixequen. Ara tenim 1, 2, 3, 4 files aixecades i 3 assegudes, tothom cantant. Preparades les següents 2 files, d'aixecar-se quan comencem a cantar la següent frase. Ara tenim 6 files aixecades i només queda la primera, asseguda, que també canta, Tothom canta. Preparada la primera fila i farem l'última frase tots aixecats.
poc tornem a seure, tots alhora, i ens quedem asseguts, amb molt de silenci, quiets, escoltant tot aquest tros instrumental, en què els instruments faran la melodia que nosaltres acabem de cantar. Escoltem-los amb molta atenció. El cello. I ens estem preparant per fer el cànon. Començarà la primera veu, quan jo l'indiqui s'aixecarà i cantarà, i la segona veu esperarà a que sigui el seu moment. Jo sempre indicaré que us aixequeu quan comenceu a cantar. Primera veu, perdó. La primera veu cantant, la segona veu asseguda. Encara no. Preparada, segona veu. I ara estem tots cantant, cadascú la seva veu, tots aixecats, tots cantant el cànon. Molt atents al director per tallar tots alhora. Preparats? I ara tots alhora fem l'última frase d'aquesta primera part. Ben grossa, ben potent, ben plena. Aguantem bé la A. I acabem la primera.